Avui partim d'Esport d'Andratx per fer una volta a la Dragonera en gamba. I de camí aprofitarem per conèixer els racons de la costa d'Andratx. Hola, Gaspar, hola, què tal? Hola, com va? Ah, molt bé. M'han dit que han de fer una volta a la Dragonera avui. Sí, aprofitarem aquest dia que fa avui, sí, per fer una volta fins a la Dragonera. I res, tenim dues gambes. Sí. Ens acompanyaran en Jaume i en Nacho també. Hola. Bones. Són els monitors, eh? Sí. I tenim la sort de comptar també amb en Joan Carles. Hola, Joan Carles. Que m'encontrarà un poc a tots els racons. Què és el que mos ensenyaràs avui? Bé, avui sortirem des del port d'Andratx cap a la Dragonera i anirem per diverses cales per veure un poquet de les historietes i llegendes que hi ha del nostre municipi. Gaspar, i jo en quina gamba vaig? Idò, aquesta t'hem preparat amb en Jaume, que t'acompanyarà. Perfecte. Hola, com hola, bones. Què tal? Ja pots pujar. Ara. Bé, vinga, cap amunt. Cap amunt. Mos feim a la mà amb el millor equip per gaudir de la costa en Dritxol, un bon navegant i els coneixements de tot un expert en la història del municipi. Jaume, tu ets molt jovenet. Quants anys fa que estàs navegant? Jo vaig començar amb 6 anys. Amb 8 ja vaig venir aquí a navegar i ja fins als 18, que ja sé que tinc ara. Sí. I, bueno, fent... vaig començar a l'escoleta i després ja regata i això. I ara, bueno, que sou monitor. I els nins se porten més o manco bé, t'ho passen bé amb els amics... No se te cauen a l'aigua. No, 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 no. Bueno, qualcun se tiren, però caure... caure no. Joan Carles, ja ven Dragonera. Sí, exactament, allà en els fons, sí, que veuen quasi tota la illa, però ara començarem a passar per part de les cales verges d'Andratx, sí, entre elles aquí davant tenim Caladegos. Caladegos. Aquesta és molt coneguda per la quantitat de coves i covetes petitones per contrabando. Saps on estan, aquests, fora de... Hi ha qualcun dels secrets que sí, hi ha gent major d'Andratx i gent de la mà d'Andratx que m'ha volgut contar. Hi ha altres que, no que encara dir... són reticents. Sí. I són un misteri per esbrinar. Ta-ta-ta-ta-ta, ja. Hola, quines vistes que tenim ara mateix, de la Dragonera. Sí, se veu completa. Se veu completa, anant cap allà. Que guapa, aquesta illa. A l'illot d'Espantaleu sí, va arribar en Jaume primer quan va conquerir la illa. Un dia 7 de setembre. Va muntar la seva tenda de campanya damunt de, del Puiget, aquest illot, i hi ha una llegenda que en Jaume I sopava. I va passar un àguila justament per damunt. Si no, va xerrat amb un espet. I va llançar l'espet damunt de la taula del rei en Jaume i va dir això és el que soparé avui vespre. Vale. I des de llavors, aquesta àguila es diu àguila reial. Àguila... Ah! Perquè vas donar menjar al rei. Quina sort que va tenir en Jaume, en Jaume, que li van donar... Ten fam, ale. Ale. Me menjar damunt, caigut del cel. Vale? I després una altra és que en aquest illot sí, guarda un tresor arqueològic que possiblement són records de la gent de la mà de just abans del segle 5è, 6è abans de Crist. És a dir, dels primers navegants que arribaven per les costes d'Andratx. I els heu trobat ja, començam a tenir documentat on estarien les restes arqueològiques. Vale. Ara què farem serà, donarem la volta sí, per Espantaleu i anirem directes cap a l'escap de Tramuntana de la Dragonera. Ara no sabeu, però està just darrere. Està just aquí darrere, vale? Sí, sí. Perfecte.